Ei! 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 Avui, si en podem aconseguir, farem vedella. Oh, don Pepito! Sembla que em crida! Hola, don Pepito! Hola, don Ramon! No tindràs pas vedella! Per tu, prou que en tinc! Porta vedella! L'envio per e-mail! Adeu, don Pepito! Adeu, don Ramon! Hòstia! La comanda del pagès de la d'Amargor. Witchy! Hola, bones, digue'm. Prepara demà 4 quilos de vedella de confinament pel pagès de la d'Amargor. Vale. Vedella per confinament. Oído, cochina. Collons, s'ha quedat aquí, tio. Fot estona, però el busco i no el trobo. Què hi fots, aquí dintre? Collons, confinant-me. Aviam, si et vaig a veure breguis, vedella pel confinament. Collons, tu em vas dir que em confinés amb la vedella. Bueno, anirem a preparar la comanda d'aquest pagès de Matamargó que vol vedella per estofar. Bueno, Ramon, això ja ho tindríem. Veus quins tacos més hermosos? És mamella de monja, aquesta vedella. Ara ja et toca a tu. Si queda bo, és gràcies a aquesta vedella. Si no, doncs, que ets un mal cuiner. Ja tenim la vella a punt. Ara te l'enviem. T'envio el paquet. Suerte y al toro. Mira, ja arriba la comanda. Doncs sí que té bona pinta, sí. Doncs anem a imprimir. Ara que ja tenim la matèria prima, el plat d'avui, vedella estovada. Com ho farem? Us en recordeu de l'1 d'octubre? Doncs vinga! Anem a fer tacos més petits, que tenia el zoom posat a la impressora i ha sortit molt gros, això. Anem a preparar una salseta, una mica de mel de les cases de Matamargó, salsa barbacoa i soja. I també tirarem un rajolinet de vi blanc. Prou! Ficarem aquí amb un perol. Un minutet de foc baix perquè la mel quedi ben impregnada amb el de més. Ho ficarem amb una safata. I ara hi tirarem el suquillo per sobre. Ho deixarem amacerar fins demà i ja ho tindrem a punt. Doncs ja ho hem deixat reposar des d'ahir, amacerar, i ara, res, ho traurem i ho deixarem que s'escorri una miqueta. Hem fet bullir una miqueta de patata i l'aixafarem per fer l'acompanyament. Bueno, anem a emplatar primer perquè quan tinguem la vedella a punt la ficarem just a l'últim moment perquè sigui calenta. Un toc de pebre, un raget d'oli, la fulleta, un adorno amb salsa de barbacoa i un altre amb mostassa. Bueno, doncs amb la planxa ben calenta, una miqueta d'oli i res, marcarem una mica la vedella. Bueno, i això ja ho tindríem. Fiquem els tacos aquí al plat. Hala, doncs, els de Cal Pepito de Cardona, merci per la vedella. Mireu-vos a la vella i diguem a veure si ha sortit bona. Jo ja us ho explicaré. Bueno, Pepito, que aprofiti. Ja ho sabeu, compreu-los-hi els de Cal Pepito de Cardona. Vedella boníssima, i com diuen ells, mamella de monja.